Bona tarda a tothom. Constatant que tenim el quòrum necessari per fer-ho i excusant l'absència de les regidores Carme Gil i Montse Casals i del regidor Rafael Safont, donem inici a aquest ple de juliol del 2026. Amb el primer punt, amb l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, alguna cosa a dir per part d'algun grup? No? Doncs passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Abans de passar al segon punt, haurem de votar la urgència d'un punt que hem d'afegir a l'ordre del dia, que és l'expedient 2133/2026, aprovació de reconeixement extrajudicial de crèdit d'obligacions. Pel que em diu la secretària, havíeu rebut la documentació per correu. Si no es té res a dir, passaríem a la votació de la urgència. Doncs passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Segon punt, aprovació inicial de l'ordenança reguladora dels preus públics per a activitats festives, culturals i recreatives de l'Ajuntament de les Borges Blanques. Bé, com diu el títol del punt, del que es tracta és de donar inici al procés per aprovar aquesta ordenança, en la qual s'hi regularan els preus d'entrades, en concret allò que permeti adaptar aquest preu al cost de les activitats, al tipus d'esdeveniment, al caixer dels artistes, a l'aforament o a altres circumstàncies organitzatives. I estem parlant de qualsevol de les entrades dels actes organitzats de l'Ajuntament de les Borges Blanques. Recordar que l'aprovació inicial d'aquesta ordenança dona pas a 30 dies per al·legacions, de tal manera que si es vol aportar qualsevol suggeriment es pot fer en aquests dies. Dit això, passem la paraula al grup de Junts. Sí, bona tarda a tothom. Primer, davant d'aquesta proposta, nosaltres volíem fer una observació. A l'expedient d'aquesta ordenança hi consta que es va dur a terme un procés de consulta o participació pública prèvia perquè la ciutadania hi pogués presentar les aportacions. Nosaltres hem intentat localitzar aquesta publicació, però no l'hem sabut trobar. No estem dient que no s'hagi fet, només així ens podeu dir on s'ha publicat, perquè nosaltres no l'hem sabut trobar. Bé, dit això, hi votarem en contra d'aquesta ordenança, no només perquè sempre hem defensat que les activitats municipals siguin el màxim d'accessibles possible, sinó perquè aquesta ordenança dona a la Junta de Govern local la potestat de fixar i modificar els preus públics, i aquí és on tenim el principal desacord. Al ple hi som representats tots els grups municipals i és on s'han de debatre les decisions que afecten els veïns i les veïnes. En canvi, a la Junta de Govern nosaltres no hi tenim ni veu ni vot, i tot i ser el grup municipal més votat a les eleccions municipals no podem fer les nostres aportacions si no és a mida de la participació popular, i que després, si vol, s'hi afegirà o no s'hi afegirà. Només ens n'assabentarem quan l'acord ja estarà pres. Per tant, amb aquesta ordenança se'ns demana que donem llum verda perquè a partir d'ara sigui la Junta qui decideixi els preus sense que hagin de passar pel ple. No sabem quins preus fixaran en el futur, poden ser baixos, poden ser alts, poden ser només simbòlics, però la qüestió no és aquesta. La qüestió és que avui se'ns demana, amb aquesta ordenança, que donem capacitat de decisió sense que l'oposició no pugui ni participar ni fiscalitzar-los abans que s'aprovi res. Per tant, nosaltres no hi podem estar d'acord i, com he dit abans, hi votarem en contra. D'acord. A mi no sé si se m'escapa alguna cosa o no, però en tot cas estem parlant del procés habitual d'aprovació de qualsevol ordenança. És a dir, es concep
se fa la seva centre, diguéssim, en la seva exposició pública per tirar endavant el procés participatiu, es fa una aprovació inicial, és aquí on es poden fer les al·legacions que es creguin oportunes i ni més ni menys com en qualsevol altra ordenança, és a dir, l'ordenança que regula l'IBI, per exemple, és exactament el mateix. L'oposició, diguéssim, té la possibilitat de fer les seves apreciacions o bé al ple també o bé després al període d'exposició pública, per exemple. Això. Sí, el procés és aquest, precisament el procés de l'oposició és votar en contra perquè si vol fer al·legacions se pugui al·legar el que cregui oportú. És més, aquí no hi ha cap preu estipulat per cap entrada, llavors nosaltres no sabem si els preus que es ficaran una vegada aprovada aquesta ordenança nosaltres ja estarem d'acord o no, llavors no podem votar uns preus que no sabem quins seran. D'acord, doncs passarem a votació. Vots a favor? 6 vots a favor, vots en contra, 4 vots en contra, s'aprova per majoria. Tercer punt, aprovació inicial de la modificació de crèdits del pressupost número 08/2026 mitjançant suplement de crèdit. Passem la paraula a intervenció. De la regidoria corresponent es va indicar en intervenció que era necessari fer una modificació de crèdit atès que el crèdit que es destinava a aquesta despesa per a la finestra major era insuficient, pel que s'ha procedit a fer una modificació amb suplement de crèdit de 145.867,14 amb càrrec al romanent de tresoreria. Ja està. D'acord, passem la paraula al grup de Junts. Sí, bé, aquí nosaltres no entrarem a discutir la importància de la festa major perquè és evident que hi ha necessitat que disposi de recursos necessaris. El que sí que avui posem sobre la taula és la manera com es confecciona aquest pressupost. El pressupost del 2026 ja incorporava una partida de 210.000 euros per a la festa major i avui ens demanen aprovar un suplement de crèdit de 145.800 euros, és a dir, un increment de gairebé un 70% més respecte a la previsió inicial. El que sorprèn és que aquesta situació no és cap imprevist. L'any passat la festa major va tenir un cost proper als 500.000 euros. Per tant, si ja es coneixia aquest antecedent, costa d'entendre perquè es va pressupostar una quantitat tan allunyada del que previsiblement acabaria constant. I de fet, i tot amb aquesta modificació, encara estem lluny del cost que va tenir l'edició anterior. Això ens porta a una reflexió. El pressupost hauria de ser una eina de planificació i no un exercici de bones intencions. Quan una despesa recurrent, coneguda i fàcilment estimable, el més lògic és pressupostar-la d'acord amb la realitat. Si any rere any es consignen imports molt inferiors al que finalment s'acaben executant, el que falla no és la festa major, sinó la previsió pressupostària. Només fer aquesta reflexió. Sí, endavant. Jo no sé si és mala fe o falta de memòria, perquè vosaltres mateixes vau dir, a l'últim pressupost vostre, vau posar 150.000 euros a la festa major. Vosaltres mateixes vau dir que això es feia per poder ajustar els pressupostos i que més endavant ja es farien les modificacions de crèdit necessàries. Jo no sé si és aquest afany de criticar per criticar que teniu sempre, i criticar sense aportar res, vull dir, no hi ha... La crítica per criticar sense aportar cap alternativa, sense aportar res de res, com porteu els últims 3 anys. Per què amb vosaltres és lícit fer un pressupost de 150.000 euros per una festa major i aquí amb nosaltres no ho és? No sé. Bé, mira, d'entrada, ara estem parlant del govern d'ara i no del govern d'abans, perquè clar, no, és que jo el que vull que quedi molt clar és que precisament han fet aquesta intervenció perquè això vosaltres ho criticàveu.
criticàveu aquestes aportacions i criticàveu aquestes modificacions. Llavors, quan una persona critica una cosa i després fa el mateix, representa que o no ho trobava bé i si no ho trobava bé ho ha de rectificar. Llavors, no ho heu rectificat, esteu fent el mateix. Per tant, no us devia fer tan malament que vosaltres ho continueu fent igual. Perquè la diferència és que avui vosaltres disposeu de molta més informació, coneixeu perfectament el que ha costat la Festa Major tots aquests darrers anys i per tant teniu prou dades per fer una previsió molt més ajustada del que potser podríem fer nosaltres. Gràcies. Això què vol dir? Que amb els 12 anys que hi vau ser vosaltres no vau saber mai quan valia la Festa Major o què? O sigui, no teníeu informació vosaltres del que valia la Festa Major? Doncs crec que amb 12 anys que hi vau ser potser teníeu molta més informació vosaltres l'últim any per fer un pressupost ajustat que no pas nosaltres, que aquest és el tercer. No sé, Passem a votació. No, crec que cap dels presents es pot sorprendre que després de dues paraules per grup passem a votació, d'acord? Aquesta és la pauta que al seu moment ja vaig informar i que mirarem de seguir per evitar torns de paraula que no s'acaben. Passem a votació. Vots a favor? 6 vots a favor. Vots en contra? 4 vots en contra. S'aprova per majoria. Quart punt, aprovació de reconeixement extrajudicial de crèdit... No, perdó. De crèdit d'obligacions. D'acord? Disculpeu, aquest és el 5è punt perquè el quart punt està posat al punt d'urgència que passarem cap al final de tot, d'acord? D'acord? Aquest és el punt d'urgència. Doncs els farem els dos seguits, ara fem aquest i després també fem el dos. Un moment, sisplau. Els fem els dos seguits aquí. Sí. Segueixo tal com està aquí. Hi ha votació d'urgència aquí? No, ja s'ha fet. No, el d'urgència és el 22-36. D'acord. D'acord. Doncs aprovació de reconeixement extrajudicial de crèdit d'obligacions. Passem la paraula a intervenció. A veure, les factures que les factures que s'han reconegut i que s'han registrat i que no tenien contracte, es fa el procediment aquest del reconeixement extrajudicial de crèdits. Llavors, en aquest cas tenim factures de Comertel, de Gràfics Claret, de Gras i Conillera, del Serveis LIC, d'Ibáñez de Lena, del Valle Rubinat, de la Societat de Aguas de Barcelona, de la Societat Aguas de Barcelona, Estatal de Correus i Telègrafos, Fundació Serveis d'Esports, Javier Sánchez, Internet Operadores. Pugen un total de 62.788,46. Són aquestes factures que les hem d'aprovar pel ple per al seu reconeixement al pressupost. D'acord, gràcies. Passem la paraula al grup de Junts. No cal, vull dir, els proveïdors han de cobrar i això ho tenim tots molt clar. Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Aquest és el segon punt que l'hem incorporat d'urgència perquè d'aquesta manera hem incorporat les factures que van des de la comissió informativa fins al dilluns, les podem incorporar i no cal que s'esperin al proper ple. En aquest cas, els proveïdors són Agustí Suferri, l'Art de Serveis, Sant Isidre de les Borges, dels carburants, l'aigua de la Societat d'Aigua l'Akbar i Valle Rubinat i Creative Ren. Aquest total són 51.443,29 euros. Un aclariment. Em sembla que t'ho vaig preguntar en un altre ple, però les d'Akbar, com és que passen per aquí? Perquè superen l'import i no estan... Aquestes factures nosaltres no tenim cap tipus de... Ai, perdó.
perquè no tenim cap contracte. Aquestes factures són les factures que no tenim contractades, per tant, per a poder-les incorporar al pressupost s'han de reconèixer pel ple. I digues que s'ha aprovat per unanimitat. D'acord, s'aprova per unanimitat. Sisè punt, dona compte al ple de l'informe de morositat del segon trimestre de l'exercici 2026. També passo a paraula a la intervenció. Bé, si hi ha alguna pregunta sobre això, no? D'acord. Setè punt, donar compte dels decrets dictats per l'alcaldia. I vuitè punt, hi ha informe de les activitats dutes a terme. Alguna regidoria vol intervenir? Sí, endavant. Bona tarda. Volem destacar el torneig de futbol de la Kings i Queens League celebrat a l'inici d'estiu per la gran acceptació i participació que va tindre aquesta tercera edició. Valorem que l'esdeveniment va ser un èxit, tant per l'afluència de persones participants com pel nombrós públic assistent, tant dins com fora del camp. I d'altra banda, us informem que el pròxim dilluns entrarà en funcionament el servei de transport a demanda destinat a persones amb mobilitat reduïda. Inicialment, durant la setmana vinent, el que s'ha fet és una coordinació amb el CAP i només s'atendran els desplaçaments al centre d'atenció primària. I posteriorment està previst ampliar-ne els recorreguts per donar servei també a les piscines municipals i estudiar la incorporació d'altres destinacions i combinacions que puguin resultar d'interès per a la ciutadania. Alguna intervenció més? Sí, endavant. Bona tarda a tots. Des de la regidoria d'esports que porta la meva companya, la Marta, i promoció econòmica i turisme i fires, recordem que ara estem amb la caminada dels estels que finalitzaran les inscripcions demà divendres i també estem amb, com sabeu, el 12 d'agost tenim l'eclipsi a les Borges Blanques. Tots els borgens i borgenques que vulguin poden vindre a recaptació i tindran unes ulleres gratuïtes perquè puguin veure amb seguretat l'eclipsi, i si volen vindre a la zona del darrere del camp de futbol on se fa el cross escolar també es poden apuntar, i les entrades són limitades perquè no és per culpa de l'aforament, però hem de tindre un control d'aforament, sàpiga qui tenim de gent. Esteu tots convidats. Alguna altra regidoria? No? Doncs fins aquí. Passem a pregs i preguntes. Passem la paraula al grup de Junts. Ara que has parlat de la festa del dia 12 d'octubre, és el que t'anàvem a preguntar... Ai, 12 d'agost, perdó. Jo anava més ràpid ja. T'anàvem a preguntar perquè aquest matí hi ha hagut una publicació de l'Ajuntament que donava confusió i sabem que ha vingut gent aquí a l'Ajuntament i els han dit que les ulleres només eren pels que anaven allà dalt, que es donarien allà dalt. Hi ha hagut una publicació feta des de l'Ajuntament conforme les ulleres es donarien allà dalt i s'ha preguntat allí a veure què passava, si es donava tot el municipi o no, i no s'ha respost, i l'únic que s'ha fet és esborrar la publicació. Vull dir, crec que s'hagués pogut fer un aclariment allí dins de la publicació a veure com anava. L'error està que vam ficar que les entrades que es treien a través de la pàgina de compres de l'Ajuntament es donarien, no ho vam especificar prou bé, que es donarien
al mateix dia a la zona de només les d'internet. Si hi ha un usuari o algú que vol vindre aquí a recaptació, se li dona una entrada per tindre un control i les ulleres. Ja està. A veure, si també ha vingut gent, diu jo el vull anar a veure al meu tros, se li ha donat les ulleres i no hi ha hagut entrades. Sí. No, ha vingut, però ells tenen el registre per la pàgina web, pel correu, i aquests se'ls donarà allà per diferenciar de no fer embús de quan entri la gent, que vingui tothom. Els que tenen l'entrada ja tenen les ulleres, tindran una filera i després tindran els que s'han apuntat per internet amb el correu electrònic, se'ls donarà les ulleres allà, si ha vingut i jo l'he atès. En tot cas sí que... Maricel, en tot cas sí que és cert que la publicació no era prou clara en el sentit, diguem, que no discriminava tots els casos que hi podien haver allí i per això jo mateix he demanat d'esborrar-la i ja està. Estem parlant al final de 7.000 ulleres, 3.000 per aquestes que es podran recollir, 3.000 així d'entrada, després els números poden variar, òbviament. No, les persones que tenim que poden arribar a estar allà a l'aforament són 5.000, si bé també aquí hi va haver una equivocació prèvia, una indicació, diguéssim, que crec que ens va fer anar alguna cosa malament, perquè ens parlaven de la necessitat de tirar endavant un pla d'autoprotecció allí, però aquell espai és obert. Llavors això es va corregir, ens va fer perdre una mica de temps. 5.000 ulleres per allà, o bé amb la gent, diguéssim, que les podrà recollir aquí mateix, o bé les que les recolliran allí a peu d'això. I després 2.000 ulleres més per la gent que vulgui anar pel terme, aquí a les Borges per això. Això no quedava ben recollit, era tot plegat una mica enrabassat i ja ho tornarem a redactar. Vale, no, més que res perquè com que hem vist això i hi ha gent que ho ha preguntat, més que res que ho sàpiguin que es poden venir a recollir aquí a l'Ajuntament. Després ens volíem fer referència a la Kings League que ha dit la regidora. Primer que tot nosaltres volem felicitar l'organització de la Kings League, vull dir, creiem que ha estat un èxit, amb molta participació, un gran ambient i una jornada esportiva que ha donat vida al municipi durant els 15 dies o 3 setmanes que es va fer. Dit això, ens ha sorprès que, aprofitant un esdeveniment d'aquestes característiques, el bar del camp de futbol no estigués obert. Ens agradaria saber quin ha estat el motiu, si és que les entitats no han estat interessades en obrir-lo, no s'ha oferit aquesta possibilitat o hi havia algun altre impediment perquè no es pogués obrir el camp de futbol. Ho preguntem perquè ens sembla que, clar, que per les entitats del camp poder cobrir un esdeveniment així, els hagués anat molt bé per afrontar la temporada que començaran al setembre. Per això només és saber quin motiu hi ha hagut, si no hi ha hagut entesa o és que no ho han volgut fer. Gràcies. Si em permets, contestaré jo. I si de cas fes l'apreciació que convingui com a secretària de l'Ajuntament, però se'ns va recomanar que per la inseguretat jurídica una mica que hi havia al darrere d'aquest bar... Perdona, ara m'estic confonent. El camp de futbol, d'acord, correcte. Se'ns va recomanar que per la inseguretat jurídica que hi havia al voltant de l'obertura d'aquest bar, que el tanquéssim i que el tanquéssim tot l'estiu amb la idea que després, al setembre, poguéssim emprendre el procés per ordenar jurídicament aquest establiment. Bueno, tampoc no t'acabo d'entendre massa, perquè si... A veure, quan fem una activitat al municipi, sigui Sant Joan, sigui el que sigui, les entitats fan la barra. Vull dir, també es podia deixar fer una barra al carrer, si és que realment ho volien. Vull dir, si dius que el bar ja... Que tampoc no ho entenc, aquesta inseguretat jurídica que hi ha, tampoc, no l'entenem. Però, bueno, se podia haver deixat fer al carrer i aquesta gent haguessin tingut uns ingressos bastant elevats de cara a la temporada del setembre, que sabem que les entitats ho necessiten bastant. Perquè, vull dir, tindràs Sant Joan, tindràs la fira, tindràs de tot, i les entitats sempre hi són per fer la barra. I amb un esdeveniment així que hi va haver tanta gent, hagués anat molt bé de poder cobrir la barra aquesta. En tot cas, és a dir, nosaltres com a govern mirem de posar totes les facilitats perquè les entitats del poble tinguin vies d'autofinançament.
però si parlem d'aquell local en concret, quan nosaltres vam exposar la situació d'aquell local en concret a secretaria ens va demanar que no s'obrís. Diríem així? O si voleu matisar alguna cosa, o ens va recomanar d'alguna manera que caldria regularitzar aquest bar i que mentre no es fes quedés tancat. D'acord? No, això ja t'entenc, Josep, però vull dir, es podia haver deixat fer el carrer si convenia. Vull dir, no sé, ens agradaria que ens passessis l'informe conforme a quin problema hi ha amb aquest bar i si s'ha de regularitzar, què passa? Que ara al setembre aquest bar no el podran obrir les entitats, doncs. Vull dir, no sé quin problema hi haurà de cara al setembre, perquè les entitats en 15 dies comencen, sigui el Borges o sigui, en 15 dies començaran. No es podrà obrir aquest bar. Vull dir, clar, ells tenen una previsió de tenir això. Vull dir, clar, jo crec que s'hauria d'informar també. Les entitats estan informades d'aquesta situació. S'obrirà en pic la situació estigui regularitzada. En pic la situació estigui regularitzada. És així. No, en 15 dies no, però sí que les entitats estan informades de la situació irregular en què es trobava aquest bar. Absolutament irregular, absolutament irregular. Alguna pregunta més? A veure, ara volíem parlar una miqueteta i deixar alguna pregunta en l'aire sobre les publicacions que s'estan fent, vull dir, des de Borges per la República, des d'Esquerra Republicana. A veure, nosaltres vam fer una publicació a les xarxes informant, perquè molta gent ens preguntava a veure aquests diners si realment a les piscines se cobraven, se pagaven o què s'havia de fer. Nosaltres a la nostra publicació vam informar del que hi havia. I després ens sap greu que se'ns acusi de mentir quan realment nosaltres a la nostra publicació havíem fet exactament apuntar la cronologia que sortia dins del Gestiona. Després ens sap molt greu que en lloc de respondre les preguntes que fem aquí al ple, perquè de moment encara no se'ns ha respost aquesta pregunta, alguns partits polítics que avui seuen en aquesta taula hagin preferit desacreditar-nos per les xarxes acusant-nos que mentim. Nosaltres no hem mentit, tot ho tenim oficialment documentat. És cert que l'Ajuntament paga aquests diners per aquest contracte, i això és cert, però quan s'afirma que aquest canvi s'estalvia diners l'Ajuntament no s'està explicant tota la realitat que hi ha. Per fer una comparació honesta dels costos, s'hauria de posar sobre la taula el que es cobra i el que paga l'Ajuntament, i això no s'ha fet. Per exemple, durant el mes de juny-juliol, s'ha contractat un servei de vigilància a la porta de la piscina que ha tingut un cost gairebé d'uns 5.000 euros. Una seguretat que feia el control d'accés i el cobrament d'entrades. I malgrat això, al cap de pocs dies es va haver de limitar l'ús dels carnets i les entrades i sortides del recinte perquè el sistema no funcionava ja. Això total havia passat 10 dies o 15 dies com a molt. També s'ha contractat una empresa externa per tramitar els carnets, cosa que abans feien les taquilleres, ara s'ha contractat una empresa externa que ha fet els carnets. Aquest cost ha tingut un cost d'uns 2.500 euros més. A més, un dels partits que avui tenim aquí ha arribat a publicar que les taquilleres costaven prop de 15.000 euros. Això no ens coincideix gens amb la documentació oficial que ens han facilitat del mateix Ajuntament, cosa que vosaltres la teniu a mà cada dia i nosaltres hem hagut d'entrar a una instància. Per ser exactes, hem apujat el cost de les taquilleres un 33% més del que cobren. La documentació ens acredita que el cost de les taquilleres és de 9.000 euros, Seguretat Social inclosa. Estem parlant de 2 mesos i mig i les taquilleres treballaven tot l'estiu. No descansaven ni dissabte ni diumenge, fent la venda d'entrades, fent els carnets, el control d'accés, l'atenció als usuaris i la porta funcionava amb tota normalitat. Si es vol comparar el model anterior amb l'actual, la comparació ha de ser amb totes les despeses i totes les dades, no només amb les dades que ens interessen. I això és el que ens dol, que es fiquen les xarxes
quan va sortir el d'Esquerra Republicana vam ni contestar perquè és que no valia la pena. Vull dir, no valia la pena perquè és que no tenia cap sentit. Vull dir, també ens sorprèn molt que mentre junts hem de presentar instàncies i esperar dies o setmanes a obtenir una informació oficial des de l'Ajuntament, determinades xifres apareguin l'endemà a les xarxes socials pels partits polítics amb respostes i nosaltres des de l'oposició haguem d'esperar dies a rebre aquestes respostes. I si cal, podem facilitar any per any els costos reals de les taquilleres perquè tenim tots els documents, vull dir, aquí sí que ho tenim tot, i cap d'ells coincideix amb les xifres que s'han publicat a les xarxes socials per cap partit polític. Les dades són les que són i cadascú que tregui les conclusions que cregui convenients. Començo contestant. Ho dic perquè he recuperat un correu que es va fer des de Recursos Humans, demanat amb una informació demanada per mi mateix. Has parlat d'uns 9.000 euros. El 2022 el cost d'aquestes dues taquilleres és de 9.521,43, Seguretat Social inclosa. El 2024 ja puja a 13.749,02, és a dir, uns 4.000 euros més. Això és el que tinc jo. Jo no sé què es va publicar o deixar de publicar a xarxes, però el 2024 el cost va ser d'aquest, segons el que indica Recursos Humans. En tot cas, Maricel, si em demanes, diguéssim, els números de Recursos Humans, el 2022 eren de 9.500 aproximadament, el 2024 se'n va quasi bé als 14.000 euros, 13.749, d'acord? Mira, jo et passaré els números. Nosaltres vam demanar des del 2019 al 23, nosaltres al 23 ja vam marxar, però les taquilleres hi eren, i del 2019 puja 8.500 i el 2022 9.300, això és el que ens van passar des d'aquí, i el 2023 11.000. Però estem parlant que si les taquilleres costaven 9.000, vosaltres esteu dient que amb 8.500 euros encara pagàveu més. No, hem d'afegir els 5.000 euros que ha costat aquesta persona que se n'han cuidat de la porta, hem d'afegir els 2.500 euros més d'aquesta empresa que ha fet els carnets, perquè les taquilleres ho feien tot, i aquí és on hauríem de mirar la seguretat que hi ha dins de la piscina. Nosaltres us ho hem reclamat cada any, que ho reviseu, perquè saps que al cap de 10 dies ja vau tindre que limitar les entrades i sortides de carnet, perquè no hi ha control. Fins ara hi havia un control amb el segurata, un segurata que no sé quins números us poden passar aquí, però ni per entrades donaven un tiquet d'entrada. Vull dir que no podem entendre que tu compris una entrada i no et donin un tiquet i diguis on el tiquet i et diguin que no n'hi ha. No sé com pot saber l'Ajuntament les entrades que s'han venut en una piscina si no dones un tiquet. Primer això, i segon, nosaltres sempre hem reclamat el mateix, que reviseu que la seguretat que teníem, és una opinió nostra, que la seguretat que teníem amb les taquilleres no la tenim ara i el cost aquest any, almenys amb tot el que esteu posant, ha sortit molt més elevat, perquè també hem de comptar que el bar de les piscines pagaven 1.500 euros per tenir el bar i com a tot arreu paguen la majoria de gent i ara en canvi se'ls paga aquests 8.500, vull dir que clar, si anem sumant el cost i ens agradaria saber, el que passa que no ho preguntarem, el que realment s'ha fet a les piscines des del 2022, per exemple, fins a dia d'avui, de recaudació, perquè molta gent entren amb els mateixos carnets. Jo, en tot cas, quan es deixen anar expressions de molt més car, valdria la pena, em fa l'efecte, acotar-ho, perquè, insisteixo, no ens referim als 9.000 euros del 2022, ens podem referir als 14.000 del 2024. No sé si algun regidor o regidora vol fer alguna aportació. Sí, endavant. Jo entenc que l'alcalde ja ha respost la qüestió econòmica, però també m'agradaria posar en valor
que s'ha tornat a una vida de cohesió, a un ambient de poble dins la piscina. Entenc que ara parlem només de qüestions de recaptació, però crec que això també embrutaria la feina i la tasca que està havent-hi, que també va provocar en certa part tot l'ambient de la Kings i la Queens League, dels casals i de tot plegat i de la vida que hi ha. Per tant, també vull posar en valor que sembla que estem recuperant l'ambient de poble en un espai que durant els últims anys havia estat fins i tot motiu de conflicte. Això que estàs dient, Ivet, jo crec que amb el bar no hi té res a veure. La Kings League, tu els has donat tot el negoci al bar. Clar, que hi havia ambient aquells dies al bar, perquè hi havia tota la gent. A veure, l'any passat no es deixa obrir més de les 11 les piscines. Enguany no té horari. I què hem recuperat? Quina cohesió hem recuperat a les piscines? La cohesió que hi ha estat sempre. Jo hi he anat tota la vida a les piscines. No hi ha res extraordinari enguany del que no hi podia haver l'any passat ni que no hi podia anar l'altre. No sé si hi vas tu a les piscines. Jo he anat tota la vida a les piscines i hi ha el mateix enguany que l'any passat que l'altre. Jo no només hi he anat, sinó que a més hi he estat veïna durant molts anys. No hem d'oblidar que la dinàmica del poble està canviant gràcies a certs canvis que estan havent al nostre municipi i això també s'hi veu reflexat. Alguna pregunta més? Ja per acabar, voldríem saber què està passant amb la comunicació de l'Ajuntament, ja que la ràdio... Ai, que me xula això. Ja que la ràdio no té locutor des de fa un any, les xarxes socials s'estan inundant de partidisme perquè... Ai, com és? Això estava igual que abans. Les xarxes socials s'estan inundant de propaganda dels partits de l'Ajuntament i, a més, la persona responsable de les Borges TV està de baixa un altre cop, ja va estar de baixa molta temporada i ara torna a estar de baixa una altra vegada i sembla ser que pel tracte que està rebent des de l'Ajuntament voldríem que ens fiquéssiu una mica al corrent de veure què està passant amb tot això, perquè ja ho vam preguntar fora d'aquí però no se'ns va respondre i necessitem una mica d'informació. Gràcies. Faré dues contrapreguntes. La primera, a què us referiu com a propaganda? I la segona, que acoteu l'expressió sembla ser que pel tracte que rep de l'Ajuntament. D'acord? Sí, això. Tinc entès que la persona responsable de les xarxes TV està de baixa per qüestions morals, està de baixa per... Sí, està de baixa per depressió, no està de baixa per malaltia ni està de baixa per física, doncs està de baixa moral i que està rebent un tracte que no és el que ella creu que ha de rebre des de l'Ajuntament. Llavors, a veure si ens podeu explicar què està passant amb la tele i amb les Borges TV i amb això i per què aquesta persona torna d'estar de baixa. Algo deu passar que li donen la baixa i ja està de baixa. Perquè una baixa no es dona així per així. Si li han tornat a donar la baixa després de 3 mesos, nosaltres creiem que alguna cosa deu estar passant. Llavors, a veure si ens podeu ficar al corrent del per què i per què està de baixa per depressió. Jo només vull fer una apreciació i és que en un ple municipal exposar els motius de baixa d'una treballadora no és el lloc. Vull dir, això és una qüestió personal que sabrà ella, però exposar aquests motius en un ple no pertoca. No només no pertoca, sinó que vincular o insinuar la vinculació de la baixa amb el tracte que rep per part d'un govern municipal és entrar en un terreny de joc que és més propi de perfils sense responsable conegut de xarxes, d'acord? És més propi, diguéssim, d'aquells que juguen més amb les insinuacions, amb les mitges veritats o amb les mitges mentides que res més. Vosaltres sabeu perfectament quin ha sigut el comportament de gent que estàvem a l'oposició al seu moment davant d'alguns casos que no eren fàcils d'abordar quan vosaltres estàveu al govern. I el primer que fèiem era vindre-us a trobar i preguntar.
Aquí parla no, que al final sóc el responsable del personal municipal. Primera. Segona, en relació a la ràdio, la persona de la ràdio es va donar de baixa voluntàriament d'aquell servei, cosa que sincerament podem dir que podem agrair. Tenim present, el funcionament disruptiu o el paper disruptiu que creiem que estava tenint aquesta persona. Esperem que un dia o altre puguem recuperar la dinàmica de la ràdio, però aquest govern se sent especialment orgullós de treure a la ràdio d'un funcionament que no era el millor. I si s'ha hagut d'aturar el funcionament de la ràdio és perquè aquell funcionament no era el millor. En relació amb l'altra qüestió que plantejàveu, us demanem màxima responsabilitat, sobretot atenent a la discreció i al sentit del que és la vida privada de cadascú. Alguna pregunta més per part del grup de Junts? No? Doncs deixaríem el ple aquí i ara passaríem al ple formal, per dir-ho així, aquí. Llavors passaríem la paraula al públic si és que té alguna pregunta. Endavant. Bona tarda. Jo soc aquí accidentalment, per aquestes dates. No podia entrar. Al final he pogut entrar perquè sortia un treballador i he pogut entrar perquè no he tocat a la policia i una llei que no hi havia vist. Vull dir que no us estrany que estigui sola perquè potser que hi havia més gent i no he pogut entrar. Això només és una anècdota. Jo soc aquí perquè uns mesos darrere vaig vindre a un ple que solament el ple que vaig vindre van dir que faria uns nous. He anat posant en contacte amb els òrgans locals. M'han dit que ja estan acabats. He vingut a preguntar a veure com s'havia fet a comprar. I m'ha dit que no tenia idea del que es volia fer amb aquests recursos. Jo m'imagino que el que voleu fer és... Jo soc aquí per a veure si com us hi diu i com us diu, perquè el personal d'administració no sap res. Jo suposo que vosaltres, el grup, també li vaig preguntar qui es cuidava del tema aquest i també em va dir que no ho sabia. Llavors jo vinc aquí avui a veure si algú que se'n cuidi me pot donar la contesta. Aquesta és la pregunta. I llavors no sé si pot continuar amb el ple o després de la pregunta. Vinga, molt bé. Primera part, en relació al fet d'accedir a l'Ajuntament. Al final tenim el personal que tenim en aquest Ajuntament i la indicació que té la policia local és que, tal com comença el ple, estiguin pendents a la porta durant el primer quart d'hora o 20 minuts, sobretot, si és que poden, si és que el servei, diguéssim, els hi permet. Si és que el servei els hi permet. I si després han de marxar, doncs que marxin. Per què? Perquè ens havíem trobat amb algun ple amb la porta oberta, amb l'Ajuntament obert per tot arreu, mentre nosaltres som aquí, i pot haver gent per les dependències administratives i tampoc no era qüestió. Llavors tenim present que tenim el personal que tenim, doncs tenim present el personal que tenim, que és el que és, doncs la indicació és aquesta, que durant el primer quart d'hora 20 minuts estiguin pendents a la porta. Jo soc aquí, que hi ha molta gent que pot fer això, que potser volien vindre i no han pogut entrar, no sé. Us ho comento, no és història. La resposta és aquesta, és a dir, com podem gestionar aquesta porta? Doncs ho podem fer durant el primer quart d'hora 20 minuts, la policia té aquesta indicació, que estiguin especialment atents durant aquest quart d'hora 20 minuts, si el servei els hi permet, i després, evidentment, si han d'atendre algun servei, doncs que ho facin i ja està. En relació al timbre, des d'aquí tampoc no se sent i tampoc no tenim cap persona per poder obrir que es pugui absentar del ple, no?
Tema nínxols, pot contestar? Sí, la obra de nínxols ja està acabada. En el extranjero, no, bueno, està acabada, el que queda és acabar de certificar, és a dir, hem de fer el final d'obra i donar-lo per acabat, tant els nínxols com els columbaris. El que passa és que ara aquests nínxols que sortiran tindran un preu una miqueta diferent, els nous diferent, i haurem de fer una modificació de l'ordenança fiscal. Llavors no els ficarem a la venda fins que no el tinguem aprovat. Suposo que a finals de setembre, primers d'octubre, però tenim previst que entrés al proper ple de finals de setembre i intentar ja ficar-los a la venda. És que a mi me m'estranya molt que em digués que no estaven a la venda i sabien bé, però la segona línia que estaven tots ocupats. No n'hi ha cap. Llavors jo aquí no entenc res, perquè si no estan quenuts ni estan reservats, com pot ser que la segona línia estigui tota, que a mi és igual la segona que la tercera. Però vull dir, són coses que no són coherents. Qui va dir això, Lisa? El Jordi Trullols. Me va dir la segona... Jordi Pons. Ai, perdó, Pons Trullols. Que la segona línia estava tota ocupada. A mi em va estranyar molt perquè si no s'ha posat a la venda ni res de res, jo en vull tres. Dic, bueno, tant si començo per dalt com si començo per baix, la segona línia suposo que no m'ho sembla mai. No n'hi ha cap de venut. És que jo la contesta que me van fer cada vegada que m'interessos sobre aquest tema no és coherent. No, ara sí que els que estan, no els nous, els que estan ara sí que van fer, sí que se venen a mesura que estan, que s'ocupen. Però els nous, la idea és tenir uns quants que sortiran. Bueno, quan sortim doncs ja mos ho assabentareu. Sí, ja farà poc ja se farà publicitat. Perquè com ells no saben res, per això he vingut, per a veure si podem... No n'hi ha cap de venut, me sembla que n'hem fet 58 i... Soc a la llista de fa, des que ho vaig sentir al ple. Alguna pregunta més? Pregunta no, un tret. Endavant. A veure, a la plaça, què penseu fer a les bicicletes? Perquè estem tota la plaça, no jo som aquí avui, però els primers 40 cases que són allí no sabem què fer, ja no sabem què fer. Jo ja entenc que és un problema difícil de solucionar, i sobretot per part de l'Ajuntament. També entenc que l'Ajuntament fa el que pot, però això que pot tampoc no és el correcte, perquè l'últim dia van vindre, ho van enviar tot, però resulta que el que envien es canvien el de terra cap a les parets, les portes i els vidres. Llavors, traure la neteja de terra per posar-la cap a les parets i els vidres. I tot això, no sé... Fa un any que a la plaça es feia un campament de text per començar el 2025, especialment al que és la Quarta dels Pians, s'està fent un tractament amb un producte per evitar que els gossos i els gats hi orinin. Quan senten l'olor, en principi repel·len i mengen. I si no tinc mal entès, es fa cada setmana. D'altra banda, aquest mateix producte estem valorant quina és la manera per no només sigui la pròpia brigada municipal, perquè agraeix moltíssim aquesta observació per algú que hi viu, perquè estem valorant repartir alguns pols també de prova de cara a la ciutadania, per cases més concretes que diguin que també convenen a casa i és una cosa que puguin provar. Afegeixo una cosa. Afegeixo que podem treballar amb producte repel·lent. Podem treballar amb producte repel·lent per part de propietaris afectats en aquestes cantonades, a casa seva i tot això. Ara, podem també distribuir ampolles d'aigua obligatòries, diguem, per als propietaris perquè dilueixin els orins i tot plegat. Ara,
la quantitat d'urins que hi arriben a haver per tot el cas, no només a la plaça, per tot el poble, per tot el poble, és un problema prou seriós com per plantejar-nos tots plegats si hem de ser més durs o més restrictius amb els propietaris de gossos, amb el sentit de que si han d'orinar, que orinin només, diguéssim, al terra, diguéssim, tipus agility per dir-ho, o tipus camins i companyia, no? Perquè podria ser que, malgrat les bones pràctiques de tirada d'aquests repel·lents o de diluir, diguéssim, els orins amb l'aigua dels bidonets, no sigui suficient. Jo afirmo i us ho afirmaré que aquest producte que poseu no repel·la res si continuem deixant els pilars. Si no, passeu-hi i ho veureu. Nosaltres perquè hi hem de passar matí, tarda i nit. I jo em penso que no va per aquí, ni per netejar, jo penso que va per prohibir que passin. No, és que no hi ha res més. Si l'amo que porta un gos lo deixa atansar en una porta o en una paret a que alci la pota i es pixi, doncs llavors aquí hi ha d'haver una sanció, perquè si no ho fem així no ens sortirem. Perquè hi ha gent del poble que viuen en xalets, i ara aquí no us ho diré perquè estem gravant, viuen en xalets, agafen el gos al cotxe i el posen a la plaça amb el cotxe i el deixen 3 toms a la plaça fins que no pixat i vaca. Ja us dic que a tot arreu el nord. Home, i això és molt llastimós que passi en un poble. M'entens? Que jo tingui una casa i agafi el gos perquè no s'embruti de la casa meva el porta a la casa d'un altre. Perquè els porxes de la plaça se donen un fet que potser molta gent no ho sap. Que el porxe de la plaça pertany a cada casa. O sigui, que cada casa que viu a la plaça, el davall del porxe és propietat. Se'n paga l'IBI de tota la vida. Hi ha una sessió d'anys, doncs és ús i disfrut de la gent que passi pel davall. Però bueno, ara sí, passa de gent, però és que com que cada persona té un gos o 2 o 3, doncs això s'ha de desmarxar. Jo remarco que ja no demanen que fica el micro. Remarco que anirem a mirar i a ficar en prova, posar en prova aquest producte que sabem que també hi ha un altre producte d'una altra marca, ho anirem trobant, i a banda d'això sí que estem treballant ja fa uns mesos amb aquest punt més informatiu de conscienciació de tot plegat i valorarem de nou aquells punts que contempla l'ordenança, que entre aquests està el punt dels orins, perquè no només tenim un problema amb els orins en aquest municipi, sinó que també tenim un problema d'excrements que vam intentar resoldre amb els punts de paperera, però tot i així s'ha de continuar incidint el que és el responsable del gos a la plaça Europa, al Terral. Hi ha punts que són certament conflictius. Desconec el resto del poble, només us parlo del que trepitgem cada dia. Tots els productes que posareu mentre hi ha una gent que portin a davall dels cotxes a verificar els gossos no els solucionareu. I només ho solucionareu de manera amb sanció, perquè tots els productes us costen molts diners. I al final, si el gos està allí i l'amo se planta esperant que ho faci, per molt producte que poseu, ho farà. Llavors jo penso que aquí s'ha d'anar amb una altra cosa. És de la mateixa manera que sanciona el cotxe quan està mal estacionat i no fa el que té de fer, doncs el que té un animal o l'amo que el va fer no he fet, doncs si no és la sanció, així no se solucionava. És la meva opinió, respecte al vostre, però la meva opinió és aquesta. Fins que la gent no hagi de pagar la multa, la cosa no va res. I ja fa molts anys que ho provem, perquè ho havíem provat amb anteriors ajuntaments, ho hem provat amb aquest, i la plaça continua estant. En tot cas, Elisa, nosaltres, abans d'optar per la sanció,
o abans d'optar per alguna prohibició, el que hem volgut fer és el camí d'instal·lar papereres, distribuir bidonets per tirar l'aigua, obrir un espai que és l'espai d'agility, és a dir, carregants de raons de cara a aquests propietaris responsables de gossos perquè facin bé les coses. El següent pas sí que haurà de ser la sanció i ja veurem si plantejant la prohibició, diguéssim, que puguin orinar dintre del que sigui el casc urbà. I els fills de la classe ja ens enfrontem amb bones paraules i els expliquem als que guarden el gos que han de passar per dintre, que passin per fora. Però no et contesten, no s'enfaden, però continuen respecte. Hi ha alguna altra pregunta o prec? D'acord, el que passa és que els pregs i preguntes al públic no formen part de la sessió plenària i per això són una mica més laxes en aquest sentit. En tot cas, hi ha alguna pregunta o prec més? No? Doncs ho deixarem aquí, que tingueu bon estiu i ens veiem al ple de setembre, a finals de setembre.